Hola, benvinguts com sempre al programa Singulars. L'experiment de Xipre ha fet molt mal a tothom. Només s'han de mirar les cotitzacions dels bancs a borsa per adonar-se'n. I més endavant ja ens diran quants milers de milions d'euros han sortit dels seus comptes. La quitança en els dipòsits per sobre dels 100.000 euros a Xipre podria arribar al 60%. És a dir, un autèntic atracament. Ja se sap, la troica fa i disposa, i els mandataris elegits obeeixen. Paral·lelament, el mantra fonamentalista de l'austeritat i les retallades continua imposant-se tant sí com no. Mentrestant, Espanya es va ensorrant en una espiral que no se sap on acabarà. L'atur, la pobresa i la desigualtat augmenten i no hi fa res que hi hagi organismes internacionals i diferents premis Nobel d'Economia que avisin d'aquest despropòsit. Botiguers, emprenedors, petits i mitjans empresaris han de tancar perquè no tenen crèdit. El mateix Banc d'Espanya ha presentat unes previsions per aquest 2013 que són d'infart. El secretari d'Estat de Comerç, Jaime García Legaz, va dir dilluns que veu difícil que les famílies espanyoles es llancin a gastar de manera massiva durant els pròxims mesos i, fins i tot, en els pròxims anys, a causa de la taxa d'atur que hi ha. Tot sembla que es confia a la baixada de salaris per guanyar competitivitat i a les exportacions. Però, sense la demanda interna de les famílies espanyoles i amb el sector de la construcció tocat i enfonsat, es podrà créixer prou per crear ocupació? I si no es crea ocupació, com podrà pagar Espanya el que deu? Com podrà pagar Espanya les prestacions socials, per exemple? I les empreses, com podran pagar els seus deutes? Avui hem convidat un professional dels que no enganyen, per molt crues que siguin les xifres. És a dir, no fa com el ministre Montoro, que ha hagut de ser corregit per l'Eurostat pel que fa al dèficit de l'any 2012. El que ens mostrarà no és agradable, però és el que és. I en aquest programa, i aquest programa no es cansarà, com ja hem anat fent des del 2009, de dir-los les coses pel seu nom. Ell és Josep Maria Gay de Liébana, doctor en Ciències Econòmiques i Administració d'Empreses i doctor en Dret, professor d'Economia Financera i Comptabilitat a la Universitat de Barcelona i autor del llibre España se escribe con E de endeudamiento. Així és que m'acompanyen i entrem en uns singulars ben dents? Benvingut, hombre, Jaume, Josep Maria. Què tal? Gai. Gràcies, hombre, gràcies, moltes gràcies per acompanyar. Un plaer ser aquí a aquesta casa. No parlarem de l'espanyol. No parlarem de l'espanyol, no. Sabem que vostès han sortit d'un pou. Sí, del pou, però cada any sortim del pou. I que veuen el futur amb més optimisme. Amb més optimisme, eh? Sí, hombre. Ara veiem una mica la classificació cap a la part de dalt, perquè si no, quan mires, si et veus anar allà baix, no? Al final de tot, és una mica per això jo... Soc una persona que estic feta una mica davant de l'adversitat econòmica. A mi m'agradaria que aquesta mateixa, que et surti del pou que ha fet l'Espanyol, doncs també ho fes Espanya, no? Ara en parlem. Perfecte. Ara en parlem. Dilluns, el periodista del Financial Times, més seguit del món, Wolfgang Münchau, deia que és irracional, cito textualment, tenir els estalvis en qualsevol banc espanyol, excepte el Santander i el BBVA, i que el sistema bancari espanyol està en fallida. Vostè pensa el mateix? Penso que el sistema financer espanyol ha millorat. El que passa és que bueno, té un problema de crèdit, per una banda, que després el veurem, i té un problema de dipòsits. Però bé, jo diria que les entitats que han passat l'examen ara són resistents. Per tant, BBVA, Santander tenen posicionament internacional, la Caixa té posicionament massa nacional, Sabadell també té posicionament nacional, Popular està aguantant, Bank Inter més o menys està aguantant, i el que més bueno, són ja entitats més petites, però bueno, jo diria que voldria ser optimista. Munchau també suggereix que Espanya surti de la zona euro, com ja va fer fa temps el col·laborador d'aquest programa, Jonathan Tepper. Espanya ha de sortir de l'euro? Jo a curt termini diria que sí, a llarg termini diria que no. A curt termini diria que sí perquè ens venen uns anys d'austeritat, de patiment, de sacrificis econòmics que seran molt durs, que no sé si els aguantarem. I m'agradaria evitar el que seria aquesta ensopegada, però vull dir, a llarg termini, pensant en el que és el paper de les properes generacions i d'Espanya, si no estem a l'euro, quedarem fora de joc i crec que no ens interessa. Per tant, vull dir, sé que patirem molt, eh? Patirem molt perquè això tot just està començant. Tot just està començant. Està començant, sí. Xipre li fa mal?
Xipre, jo crec que és un laboratori on s'ha experimentat a veure què passa amb un rescat financer, però fet d'una altra manera. I aleshores el senyor Dijsselbloem va acabar dient doncs, això, que és recerca que s'ha fet a Xipre, serà aplicable al desenvolupament que farem a tota Europa. Per tant, vol dir que Xipre és el primer pas i Xipre ens preocupa molt, fonamentalment perquè ens veiem nosaltres en una situació semblant, igual que Grècia. Vull dir, Grècia és un país que no ens interessava, ara ens interessa perquè veiem els grecs com pateixen, i Xipre és un país que mai haguéssim donat res per Xipre, i ara veiem Xipre i estem pensant en els nostres estalvis i que ens quedem gairebé igual. Per tant, aquest és una preocupació forta en aquests moments. Estan segurs els nostres estalvis avui? Jo tindria que dir, perquè tot quedi bé, que sí, que no hi ha problema. Crec que les entitats financeres estan molt sanejades. Insisteixo que després veurem el balanç i bé, en principi jo crec que està bé. Però a mi em fa molta por que en un moment donat doncs, el senyor Montoro, que va aprovar molta inoportunitat el dia següent del cas Xipre a l'impost sobre els dipòsits bancaris, doncs que aquest impost sobre els dipòsits bancaris, que de moment sembla ser que serà del 0,2 per mil, que no passi a ser del 0,2%, que no sigui del 2% o que no sigui del 20%, i que de bones a primeres doncs, treguin de dipòsits bancaris una quantitat de 40, 50, 60 mil milions d'euros, que seria factible, i per tant d'aquesta manera s'aixuga el que seria el dèficit. Per tant, jo diria que no estan en aquests moments, no estan del tot tranquils els dipòsits bancaris, fonamentalment perquè el senyor Dijsselbloem d'una banda i el senyor Montoro d'una altra ja doncs, estan fent els mèrits suficients perquè la gent s'espanti. Vostè què li diria a una persona que tingués 60.000 euros en una sola entitat bancària? Bueno, li estic dient aquests dies, perquè quan anem a sopar, per exemple, o anem a dinar amb amics, doncs tothom m'ho pregunta, no? Però m'ho pregunta a persones... Dic 60, persones... Ja, és a dir, fixi's que li dic més de 100, No, que en principi jo diria que estiguessin tranquils, perquè estaria per sota... 60 en un mateix lloc, No, estaria per sota dels 100.000, dels 100.000 euros, però aquí hi ha dos aspectes que hem de tenir en compte. Una cosa és de quina manera tu intervindràs en un rescat a partir dels 100.000 euros, que seria la línia vermella que s'ha trepitjat, i després hi ha un altre aspecte, que és la creació d'aquest impost sobre els dipòsits bancaris, per tant, aquest impost sobre els dipòsits bancaris, que teòricament la banca té que suportar, però que realment suportarà el client, que som nosaltres, aquest dipòsit en principi no tindrà limitació per sota, no hi haurà un, diguem, un sol, sinó que vol dir que a tothom li afectarà. Per tant, en un moment donat, doncs et poden treure els dinerets. És a dir, ara és la inseguretat d'Europa, és a dir, aquesta inseguretat és preocupant. Jo sé que vostè fa molts amics. Sí. Fa molts amics, sí. Té molts amics en el govern central. Sí. I fa poc, va dir això en un acte, em sembla que era del Col·legi d'Agents de Tributaris. Era a la... Suposo que deu ser a l'Associació d'Assessors Fiscals de la Comunitat Valenciana i era a Elx, doncs sense vinga. La dama d'Elx. Doncs miri què va dir. Este es un país de chorizos, lo digo con todo el respeto. No hay en ningún caso en Suecia, ni en Noruega, ni en ninguno de estos países en donde haya unos tipos elevados y desde el primero hasta el segundo del orden jerárquico, pasando por el último, estén pringados en casos de corrupción. La imagen de España, que estuvo valorada en torno a algo más del billón de dólares y hoy está en 585 mil millones de euros, tiene una razón de ser, la corrupción. Entonces, no se pueden exigir tipos impositivos del 56% cuando los que recaudan, un buen número de ellos, son grandes chorizos. Y el pueblo tiene que decir que basta. Y esto es lo que el pueblo no dice que basta. Espanya és un país de xoriços. Sí. Li tornaré a preguntar. Espanya és un país de xoriços? Sí, és un país de xoriços. Hi ha xoriços de diferents tipus, i diguem, xoriço de Cantimpalo, xoriço de la part del nord i tal. També hi ha altres embotits, però sí, és un país de xoriços. I clar, el que no és coherent és que ens demanin pagar el 56% d'impost sobre la renda i, mentrestant, que la despesa pública hagi una desviació perquè hi ha senyors que van, d'alguna forma, fotent mà. Per tant, Espanya és un país de xoriços. No està satisfet de com ho ha fet el govern Rajoy fins ara? No, jo crec que ha sigut una decepció, no? El govern Zapatero va ser una decepció, el govern Rajoy ha sigut una decepció, i jo crec que el govern Rajoy no sabia on es ficava i, a més de no saber-se
de no saber on es ficava, també em sembla que van improvisant. És a dir, cada divendres tenim noves lleis, cada divendres hi ha algú nou, i per tant... Quantes en tenim, de lleis, Espanya? El dia d'avui, 100.000. 100.000, 100.000, que són 100.000, 100.000, ho dic perquè a vegades... 100.000? 100.000 lleis a Espanya. El Pare Nostre, en versió anglesa, té 56 paraules, i els 10 manaments tenen 297. La Declaració d'Independència nord-americana, 300. I les normes de l'exportació d'ous d'ànec de la Unió Europea, 27.000 paraules. No queda clar, ho dic més que res perquè ens ho quedem comptant aquí. Jaume, d'on hem entrat? Hem entrat ja el que seria, diguem, una voràgina, eh? Tremenda. Vostè avui ens presenta, ens ensenya la radiografia dels comptes d'Espanya i també de Catalunya. Correcte. I tenim una presentació feta. Perfecte. Anem cap a la pantalla. Estupendo, molt bé. Per favor. Els ous, els ous sí, d'ànec? Sí, 27.000. 27.000 paraules dels ous d'ànec. Sí, vol dir que anem bé, no? Perquè anem es dona més importància amb això que el que seria enraonar amb el pare o també, fins i tot, vull dir, els humanaments, o bé, per exemple, la Declaració d'Independència nord-americana. Sí, sí, sí. 300 paraules, eh? Ous d'ànec que són més petitons que els de gallina, eh? Per tant, vol dir que és diferent. És un endavant, nou. Aquí té el comandament. Molt bé. Aquí doncs... té el comandament. Ens reunem una mica d'Espanya, amb d'endeutament, ens situem amb diferents coses, Jaume, i en aquí el primer bloc seria enraonar del PIB, l'atur, el deute de les famílies, per fer-nos una composició de lloc d'on estem, diguem, amb el que seria trets generals de l'economia, no? Lligant amb el que dèiem del consum, de lo que és que els negocis cada cop venen menys, que la gent no entra a les botigues. Aquest és un tema que a mi em preocupa, perquè aquí tenim el PIB, que sempre és a preus de mercat, per tant, cada any, diguem, els euros que s'han produït en producte interior brut. I aquí tenim una lectura que és que això està fluixant. És a dir, l'any 2012 tanquem amb 1.051.000 milions d'euros i l'any 2013 afluixa més perquè fins i tot ja l'amic Mariano i l'amic Montoro ja han dit bueno, haurà que revisar aquí les previsions. Per tant, vol dir que estem amb una xifra d'1.035.000 milions d'euros que ens situaria, diguem, cap a entre 2006 i 2007. Per tant, vol dir que nosaltres anem una mica com els crancs. Anem... Però és normal, no? Bueno, és normal, amb la, sí. Amb la crisi que... Amb la crisi que hi ha, sí, però compta perquè, per exemple, Alemanya no redueix, França una miqueta, Itàlia una miqueta, Irlanda augmenta, per tant, vol dir que compta que aquí hi ha algú que està fallant. Aquí hi ha un gran motor, que és el consum, i clar, si el consum, si veus les botigues a la Diagonal que estan tancades, malament anem. Per és tant... el que deia quan jo he fet el sumari al secretari d'Estat de Comerç. No? Exacte, que el Jaime García de Gas, jo el conec, i bueno, la situació jo crec que és dolenta. Jo quan vaig per la Diagonal i veig que a l'alçada de Balmes, per exemple, Tosset, hi ha botigues de tota la vida tancades, a mi m'agafa, diguem, un telele, no? Per tant, vol dir que aquesta és una situació que es tindria que reactivar. Ens hem equivocat amb el model productiu i segurament necessitaríem tenir més, diguem, valor afegit, més cosa, menys totxo, que és el que ens va passar aquests anys, i tenir alguna cosa més productiu. Perquè, clar, si no, no creixerem i la gent no deixarà d'anar cap a l'atur. Per tant, aquesta seria, diguem, la primera lectura. El nombre de parats. Nosaltres, mentre que creixíem des del punt de vista econòmic, hem tingut aquí una pujada del número d'aturats que és impressionant, perquè el dia d'avui estem a 6 milions de persones, però compte que el 2013 passarem als 6 milions. I, per tant, vol dir que d'un 8,4% que hi havia l'any 2006, ara estem a un 26,02 i el 26,90%. Compte perquè aquí Grècia el dia d'avui té un 26,8 d'atur, vol dir que està una miqueta per sobre de nosaltres, però nosaltres acabarem per sobre de Grècia. Però hi ha economies com l'alemana que té un 5,30% d'atur i hi ha economies preocupades com la francesa amb un 9% d'atur. Per tant, vol dir que el nostre segurament calia que ho miréssim, no? Però ho miréssim a l'any 2007, l'any 2008, l'any 2009, i aquí ningú ha fet absolutament res. I això què vol dir? Que lamentablement hi ha gent que no té feina. Sí que han fet. Sí que han fet. Sí. Han acomiadat les persones de més de 45 anys perquè tenien un defecte. Tenien més de 45. Tenien més de... I aquest és el problema, perquè aquestes persones difícilment tornaran a treballar. Les persones de més de 45 anys... No tornaran a treballar? No, jo crec que no tornaran a treballar. Ho passaran molt malament. Els joves se'n preocupen... Però, sí, però... A un euro l'hora? Sí. Bueno, i l'any que ve entrarem a el que jo dic és la canibalització
familiar econòmica, perquè vull dir que per un lloc de treball de 700 euros lluitaran el pare i el fill, cosa que realment és inaudita, vull dir, per 700 euros. Per tant, una situació a mi em complica, perquè això ho tindríem que lligar també amb el que seria, diguem, clar, el milagro espanyol, no? Que a vegades em enraona algun amic nord-americà, oh, el milagro, milagro espanyol. Milagro espanyol, jo li començo a explicar, em diu, no, milagro espanyol és que un país de 46.815.900 persones, segons l'últim cens de l'Institut Nacional d'Estadística, treballin 16.957.100. Per tant, vol dir que aquí hi ha 30 milions de persones que no treballen. Per tant, aquest país no es pot aguantar. M'explico o no? Això és tremendo, eh? Vull dir, aquesta és la lectura que hi ha. Només 16 milions? Aquests són els que treballen. Suporta? Suporta la càrrega de 46.815.900 habitants. Això és insuportable. Perquè, clar, què vol dir? Que aquests són els que paguen a l'IRPF, aquests són els que paguen fonamentalment impostos, cotitzacions socials, i amb aquests s'està mantenint, diguem, tot el que és l'estructura del país. Quin percentatge? 36%. Quin percentatge és l'estàndard, diguem-ne, que estaria bé? Hombre, l'estàndard que estaria bé seria, jo diria que aquí, el 50-55%, 60%. Per sobre, no?, de la meitat. Clar, hombre, seria el normal. Aquí un país tiraria cap endavant 46 milions, doncs amb 25-26 milions que estiguessin treballant, fantàstic. Què vol dir? Que aleshores la tassa d'atur seria mínima, pràcticament el 2%, l'1%. Sempre hi ha un atur tècnic, per dir-ho d'alguna forma. Això no es pot aguantar, eh? Això no es pot aguantar. No, però compte, és que això és avui. Per tant, si ara li afegim com acabarem l'any, vol dir que aquí estarem a 17 milions i pico i aquí continuarà la mateixa gent, o la gent se'n va fora, o realment tenim que fer alguna cosa. El que passa és que jo crec que això a la Moncloa, ni a la Moncloa ni a cap altre lloc ho miren, eh, això. Vull dir, de quan en quan mirar, escolta, a veure com estem aquí, quanta gent hi ha per aquí, quants treballen, perquè si ho miressin, vostè, reaccionarien. Doncs, estaria d'acord amb el que va dir fa dues setmanes Santiago Niño Becerra, que va apuntar dient que Santiago és gran, que sobraven 30% de paro estructural. Sobraven 5-6 milions de persones a Espanya. Sí, perquè d'alguna... A veure, jo no és que vulgui fumar fora ningú, però en principi d'aquesta manera nosaltres trauríem gent, que aquesta gent té alguna font d'ingrés que igual és amb càrrec als pressupostos de l'Estat, les reduiríem el número d'habitants i, per tant, tindríem més gent treballant. Ara bé, el que tenim que fer és aconseguir que el màxim de gent que estiguen aquí amb el que seria una edat de treballar i de poder desenvolupar una tasca productiva, doncs que estiguessin treballant. Per tant, hem de saber inventar quelcom perquè aquesta gent treballi. Però jo combrego amb el que va dir en Santiago, que és un home que té les idees molt clares, eh? Vull dir que sí, 30% d'atur estructural, van raonar ell. Vull dir que estem 30. Sí, sí. Bé, aquí és el deute de les famílies. Clar, aquest deute de les famílies el tenim que lligar una mica, Jaume, amb la situació de l'atur també i de la gent que treballa. Les famílies s'havien endeutat d'una manera, diguem, molt extremada, des de l'any 2003, 451.000 milions d'euros, fins a aquests 913.000. I a partir d'aquí les famílies diuen, escolta, seny, i comencen a moderar el deute i després el comencen a rebaixar. Per tant, ara estem en 835.000 milions d'euros, vam acabar l'any 2012, que seria el total de deute de les famílies. Però, clar, aquest deute es té que pagar. I la família... Però quan diem deute... Què hi... El que devem. No, però sobretot, sobretot és immobiliari. Sí, ara el veurem, la part del pis, clar. La hipoteca, la rehabilitació de l'habitatge, però després també la nevera, el televisor, el cotxe, aquell viatge que vam fer a pagar d'una manera molt còmoda. I, clar, tot això són 835.000 milions d'euros. Clar, la gent, per poder pagar això, necessita tenir una font d'ingressos, i per tenir els ingressos necessites treballar. Si no treballes, no tens ingressos, i per tant el deute no es podrà liquidar. I aleshores, clar, les entitats financeres no cobraran. I si ara hi ha una tassa de morositat, aquesta tassa de morositat s'incrementarà. Ara, d'aquest deute, veiem la part que és la corresponent a el que seria adquisició i rehabilitació d'habitatges, no? I aleshores veiem que ara, al dia d'avui, 642.000 milions d'euros... És el 70%, Exacte. És el 70%. Exacte, clar. Vull dir, aquest és el gran aspecte. Que calculo ara així... Sí. Hombre, jo també veig que hi ha una part positiva, que aquests 642.000 milions d'euros venen amb un gruix que vindria ja des de l'any 2005, segurament abans. Per tant, vol dir que igual abans del que va ser la bombolla immobiliària. Per tant, vol dir que són hipoteques resistents, en el sentit de que no són sobre un valor molt inflat i que no són pel 100% del valor, sinó que són aquelles hipoteques d'abans, del 50-60% sobre el valor de la casa,
però abans, diguem, de la bombolla. Per tant, bueno, però en principi jo relaciono això perquè si el PIB baixa, si el número d'aturats va pujant, si les famílies tenen deute i si aquí hi ha un deute important d'adquisició d'habitatge, la lectura de, després del que passa dels desnonaments, etc., vull dir que és evident. Per tant, tenim que evitar això. Aquest és, diguem, el primer tram de el que seria aquesta exposició, que ara entra en un moment dolent, Jaume. Ara entra en un moment dolent, ara és un moment de patiment, per tant, jo ho dic més que res, perquè si algú té que anar al servei o alguna cosa, ara seria el moment. Ara no. Això fa mal. Sí, això fa mal, perquè ara és quan patim de veritat, perquè això és el tema públic, que diem, aquest tema públic no és de ningú, bueno, no és de ningú, sí, però el pagarem nosaltres. Per tant, anem a veure el que seria primer tema. Aquests són els ingressos i la despesa pública des de l'any 2008 fins a l'any 2012. Per què agafo des del 2008 fins al 2012? Perquè el 2008 és el primer any que de veritat tenim aquí, diguem, una situació de dèficit important, van ser 49.000 milions d'euros, però tenim que veure quelcom que jo sempre insisteixo, que és el volum de despesa pública, que es va situar en 450.000 milions d'euros. Els ingressos van ser, exacte, 402.000 milions d'euros, eren els anys exuberants. Per tant, tot anava bé, aquí, es pagaven impostos, etc. Aquest és l'any dels 400 euros o encara no? Aquest és l'any dels 400... Sí, home, és quan va prometre els 400 euros. 400 euros. De Dibosso, aquí, venit al meeting, 400 euros, cada això. I, oi, una noche cada això i després el nen que vingui també 2.000 euros i tal. Vull dir, d'alguna forma, era una altra Espanya, l'Espanya de l'alegria, tot anava bé, vamos a perder dinero, no passa res. Sap vostè que jubilen al Consell d'Estat, pagant vostè i sí, nosaltres, oi? Sí, té 60.000 euros de sou i després va donar conferències a Caracas per com se reacciona ante la crisi, cobra 60.000 euros també. El que passa és que a Caracas no sé exactament quin èxit va tenir, però sí, sí, impressionant, Impressionant, vull dir, tenim aquí un crac i una casta impressionant. Bueno, però anem a l'any següent. I a l'any següent, a l'any 2009, es van perdre 117.000 milions d'euros. Però veiem un petit detall, que els ingressos van afluixar, però la despesa va pujar. Per tant, què vol dir? Que va haver una falta de seny, perquè si jo he perdut 49.000 milions d'euros i jo veig que els ingressos em comencen a dir hi ha crisi, hi ha crisi, jo dic no hi ha crisi, aquesta paraula no es pot utilitzar, i la despesa augmenta, compta aquí perquè hi ha falta de seny. I la falta de seny continua l'any següent, que és el 2010, quan els ingressos intenten repuntar. Aquí va veure la pujada de l'IVA, la pujada de l'IRPF, si recordem, l'any 2000. I el plaer? I el plaer també aquí, però clar, vam tenir una disparada de despesa i aleshores es va contrarrestar amb el que va ser retallar de funcionaris. Per exemple, a mi em van retallar. Però compte que aquí vam tenir també un dèficit de 101.000 milions d'euros. És a dir, aquí el que hi ha que veure molt és el capítol de la despesa, perquè jo a casa meva, la veritat sigui dita, abans anàvem un cop a la setmana al restaurant tal, ara anem un cop al mes. Vull dir que, en definitiva, hi ha que retallar la despesa, la roba, aquesta americana no me l'he comprat per venir aquí, he aprofitat una que ja tenia de l'any passat. Vull dir que això ha canviat. Me'n vaig a l'any 2011. Què passa l'any 2011? La despesa està gairebé igual, és a dir, no s'ha retallat, i els ingressos es retallen. I per què es retallen? No, es retallen perquè hi ha la crisi. I aleshores, quin dèficit tenim? 100.000 milions d'euros, 100.000 milions d'euros. I l'any 2012, què passa? Que són els números Montoro, no? Maquillatge per aquí, maquillatge per allà, però en principi, d'acord amb els números que jo tinc controlats, acabarem amb uns ingressos de 384.000 milions d'euros, però la despesa és superior a l'any passat, 494.000 milions d'euros, fonamentalment perquè hi ha hagut una retallada de despesa, diguem, de veritat i d'estat del benestar, però hi ha el rescat bancari, clar, hi ha el rescat bancari, em computen aquí com despesa i ara ho veurem com deute. Per tant, perdrem 110.000 milions d'euros, que seria d'una part dèficit públic, tal qual, i després rescat bancari. Fixi's vostè que les salvatjades aquestes dels fonamentalistes que diuen que l'austeritat és el millor que pots donar a una persona anorèxica, fixi's vostè que totes aquestes bestieses que s'han arribat de fer, sí, desnonaments, gent de més de 45 anys sense feina, acomiadats, la sanitat, l'educació, etc. Fixi's vostè, no s'ha aconseguit baixar el dèficit.
Tremendo. No s'ha aconseguit. La despesa no s'ha aconseguit baixar. La despesa baixar. No, és que està igual. És que vull dir que aquí m'estan dient moltes coses, està patint la gent, però aleshores què passa? Si la gent pateix i la despesa continua sent la mateixa, és que hi ha algú que ens està prenent el pèl, i el que ens està prenent el pèl és aquell que jo veig a un restaurant que abans el veia que entrava i que dinava i que pagava amb la targeta pública, i ara suposo que no el veig perquè deu entrar directament cap al reservat. Però ja. Aquí hi ha un aspecte de despesa impressionant. Bueno, aquí hi ha la lectura, clar, aquest és el dèficit d'aquest any 2012, aquest és el dèficit que li diuen, oye, Cristóbal, aquí, no, el Cristóbal, no, es que han cambiado las normas de Europa, no, oiga, no, nosotros hemos cambiado, es usted, principio del devengo y no criterio de caja. Fixi's vostè. Aquest rescat. Bankia, bueno, sí, Bankia i Catalunya Caixa, Catalunya, o CaixaBank, Caixa, no sé com sí, es diu, sí, eh? Sí, sí, no, tenim el... Tota farcida de polítics. Sí, sí. Totes farcides de polítics, clar, eh? I clar, aquests polítics totes. Eren els que veien, oye, què passa, tot va bé, no passa res, cotxe esperant, cap endavant i tal, igual, i aquí hi ha el crac, vull dir, aquests són els responsables. Aquest rescat bancari em sona que són més diners, eh? Perquè jo he sumat per una altra via, pel Banc d'Espanya, 39.000 milions d'euros, per 39. Tant, vol dir que això serà... Bueno, ara anem a sumar, perquè ara és el moment greu. En aquest període de 5 anys, des del 2008 fins al 2012, s'han perdut 478.000 milions d'euros. I això es té que pagar. I ara ve la pregunta, i això com es pagarà? I ara tenim que anar cap a el que seria el deute. I el deute, aquest deute, no és el deute públic, perquè el deute públic és aquell que depèn del protocol de dèficit excessiu, que retoc, maquillatge, jo agafo, el que tenen que pagar les administracions. Per tant, tots els passius, tot el que tenen que pagar. I l'any 2007 hi havia un deute de 504.000 milions d'euros i ara 1.014.000 milions d'euros. Per tant, són 500.000 milions d'euros que s'han incrementat que correspon al dèficit acumulat aquests anys. Això és el que deu Espanya. Això és el que deu tota Espanya. Quan dic tota Espanya és... Tota Espanya. Administració central, ara ho veurem, comunitats autònomes, seguretat social, ajuntaments... Tota Espanya, l'Espanya pública. Perquè aquí teníem que afegir l'Espanya privada. Eh? És a dir, que més o menys, eh? Més o sí. menys. Vostè abans ha donat el PIB d'Espanya sí. del 2013, no? Ah, sí, del 2012 i 2013. Compte. Sí, més o menys, més sí, o menys, sí, sí. Espanya hauria de... Tota la riquesa que produeix tot en, pagar... en un sol any correcte. Serviria, aniria a parar tota per pagar això. No podria pagar res públic, més, eh? El deute públic. No podríem res ni comprant-se en aquí una caixa de llumins, eh? Vull dir que seria... No, ara ho veiem. I no, aquí... hi ha, i no hi ha responsables, no, eh? No, no hi ha responsables. I no hi ha responsables, aquí... eh? Aquest és el deute total. Bueno, els desnonats són els responsables, els desnonats. Una falta de seny, tremendo, eh? Vull dir que aquí hem tingut també... aquí és que la gent va votant, però vull dir que, escolta, hi ha que felicitar sí, sí. també els que voten i els votats. Eh? Aquest és el nostre mal. Aquest és el d'això. Fixa't, aquí el deute total, 1.014.000 milions d'euros, i el PIB de l'any 2012, 1.051.000 milions d'euros. És a dir, el volum que representa el deute total de veritat és el 96,5% del PIB. Estem, però fonamentalment, davant d'una situació molt complicada, perquè això es té que pagar i tenim que veure com es pot pagar i si tenim dèficit no ho podrem pagar. Però aquí està com es descomposa aquest deute. D'una banda, l'administració central, comunitats autònomes, corporacions locals i seguretat social. Per tant, vol dir que tenim un deute molt voluminós per part de tot el que seria l'aparat públic. Bé, Jaume, o... complicadot, eh, això, no? Continuï. Això posa una mica els pèls, no? Que... Bueno, ara ve l'altra part, que clar, l'altra part és la següent. Si jo tinc un deute d'1.014.000 milions d'euros, jo tinc un dèficit de 110.000 milions d'euros, com podré pagar aquest deute? Clar, ja és el moment que tens que treure els calés, perquè tu per poder pagar deute... Veure, jo no és que tingui gaire, perquè com soc funcionari vaig retallat, però aquí posaria 20 euros, no? Però sumen. Però és que, clar, aquí tinc menys 110.000, per tant vol dir que no em sobren diners. Si no, jo no pot. Tinc excedent, no pot. Jo no podré pagar. No per tant, pot. Això és una bola, que després ve algun columnista del Financial Times i diu, compte amb el que sigui a Espanya i tal, perquè estan veient aquesta situació, que aquí l'anem callant. Per tant, números públics que són una mica angoixants. Però és que això és molt fort, eh? Això és molt fort. Però, clar, és molt fort, que hem perdut, i el deute s'ha anat acumulant, perdem, aquest any perdrem més deute públic, l'any que ve perdrem més deute públic, vostè, però la despesa no retalla. Vostè no troba a faltar un mandatari de l'administració central, perquè és la que té la política econòmica, sí. Que deixi de fer partit
i que expliqui a la ciutadania exactament el problema que hi ha a Espanya, en lloc de tant patriotisme, la Roja i mandangues, no, vostè no creu que seria convenient que hi hagués una persona amb una mica de dignitat i que digués el que hi ha en lloc de fer patir tant a les famílies? Sí, explicar el que estem ara fent. Sí, di la malaltia, jo li vaig dir amb un alt càrrec del govern i li vaig dir, jo creo que estas diapositivas sería interesante que tu presidente las viera. Mi presidente ya tiene diapositivas. Ja. Perquè vull dir, et tracten allà i aquí igual, et tracten una mica per sobre de l'ombro. És a dir, aquests que estan allà i aquí igual, vull dir, et tracten, et miren una mica com despectivament. I jo crec que seria interessant que això la gent ho veiés, ho entengués, perquè al cap i a la fi aquesta és la realitat. Per tant, escolta, sortirem, clar que sortirem d'això. Ara, hi ha que saber com estàs i on estàs i com et trobes, i la situació és molt dolenta. Per tant, a vegades diuen, no, l'any que ve ja hem sortit de la crisi. Bueno, escolta, amb aquests números l'any que ve no podem sortir de la crisi. Entrem en una part que també és una mica, diguem així, complicada, és la part de la troika, no? La troika diu, bueno, a veure, un momento, diu l'Angela Merkel, Mariano, i aleshores diu, Mariano, vamos a ver. I aquí diu, escolta, aquí tu tens uns ingressos de 379.000 milions d'euros, això sobre l'any 2011, que és l'últim ja de comptes liquidats. El 2012 encara no sabem com es liquidarà. I tu tens una despesa de 480.000 milions d'euros. Això vol dir que tu tens un dèficit de 100.000 milions d'euros que el tens que suprimir. Per suprimir aquest dèficit, per tant, això té que anar fora, i aleshores el que hem de fer és incrementar els ingressos i retallar la despesa. Quins ingressos es tenen que incrementar? I em diuen, la seguretat social, que és la primera font d'ingressos que té l'Estat. Per tant, interessa que la gent treballi. 140.000 milions d'euros, però clar, això no s'incrementarà si la gent no treballa. Impostos indirectes, amb l'IVA de gran protagonista, aquest s'incrementarà. Impost sobre la renta, impost sobre societats, impost sobre el patrimoni, això s'incrementarà. Per tant, què vol dir? Que aquí els focus on s'apretarà la gent, els contribuents, serà per aquí i per aquí. D'altres no tenen importància i d'aquesta forma incrementarem els ingressos. Però incrementem ingressos, que jo crec que ja han tocat sostre, però ara anem a retallada. I clar, i la retallada, si nosaltres ho veiem des d'una perspectiva així global, diem, escolta, on tinc que retallar? En aquí? No, tinc que retallar en aquí, que és lo gran, i en aquí, que és lo gran. I en aquí també tindria que retallar. Quins són els components fonamentals de la despesa pública? En primer lloc, la prestació social. Què hi ha aquí? Les pensions i després els subsidis d'atur, per exemple. Clar, què passa amb el tema de les prestacions socials? Que comença a veure, capítol de retallada, bueno, no hi ha increment, es bloquegen, es refreden, molt bé. Tema de personal, que l'estem vivint tots, 123.550 milions d'euros a retallar. Però el que no es retallarà serà el tema de consums, que són els dinars als restaurants, els viatges, la primera, el business, el club, per exemple. Jo que vaig a Madrid gairebé cada setmana i tal. Qui va al club? Qui va al club? Doncs hi ha senyors que van al club i que arriben amb un cotxe, amb un xòfer, que els deixen aquí, que arriben a Madrid, que tenen un altre cotxe i un xòfer. Jo dic, tot això jo ho estic pagant i jo vaig amb turista, o amb preferent, a vegades vaig a preferent. Escolta, realment, doncs, bueno, aquesta és, en definitiva, una Espanya, bueno, no, una Espanya, una Catalunya, una València, tot això, d'una despesa. Vostè creu que aquí es podria... Aquí, una barbaritat. Es podria aplicar la tisora? Sí, aquí sí. Forta? Jo crec que es podria retallar aquí forta, perquè aquí és on hi ha moltes coses que, a més... És a dir, un ministre no fa diners. No. Vingui vostè al despatx. Obre, jo normalment hi quedo i amb una llauna... O un conseller, Sí, jo amb una llauna de sardines, que tinc sardines, diguem, o sardineta, també, que m'agrada molt, o de tonyina, un pa que compro davant del despatx, i aleshores obrim allà un dinar de feina, li fotem allà sardines... Compte, perquè queda una mica, diguem, amb oli, no? Però vull dir que bé, ja està, però clar, un dinar de treball, que vaig a un restaurant de categoria, que d'això i tal, entro a les dues, surto a les 5 de la tarda, poc penques, Vull dir que, en definitiva, per tant, hi ha que treballar, de veritat, hi ha que retallar. I a Madrid es pot anar perfectament a preferent o amb turista. Jo vaig a preferent, si puc, si no a turista, no cal club, no cal que em portin, a mi em porta la meva dona, que és un sol, a l'estació i ja està. Ha calculat vostè el percentatge que s'ha reduït el consum durant aquests anys? No. Tinc tot el tema dels números de la Intervenció General de l'Administració de l'Estat, però em dóna la impressió que aquest consum no s'ha retallat, però això ho miraré. Però és interessant, no? Sí, molt interessant per veure... Per saber que la casta no fan com els escorpins. No. D'acord? Sí. Bé, queda clar, no? Per tant, això seria, diguem, el que la troika diu i el que tindríem que fer.
Ara entrem a lo que és el sistema financer, que respondrem a una pregunta, Jaume, que abans fèiem al voltant de quina és la situació de les nostres entitats financeres. Aquest és el balanç de les entitats de dipòsit. I jo vull recalcar entitats de dipòsit que també són de crèdit, però les de dipòsit són aquelles que estan autoritzades a rebre dipòsit. I el dipòsit no és un deute. Per tant, vol dir, una cosa és que jo sigui creditor d'un banc, si van malament les coses, l'altra cosa és que jo sigui accionista del banc, si van malament les coses, i l'altra cosa és que jo els meus diners els porti al banc. Per tant, ho dic a efectes de capítols de rescat. Aquí, com veiem, hi ha un crèdit total concedit pel sistema financer espanyol de 2.228.000 milions d'euros i que té una certa coherència amb els dipòsits que han rebut, que són de 2,3 milions d'euros. Per tant, bé, aquí hi ha inversions, aquest tipus d'inversió, aquí hi hauria doncs, inversió que deu a veure deute pública també, jo calculo al voltant d'uns 300.000 milions d'euros, accions, participacions a empreses i el que seria, diguem, efectiu caix, el Banc Central Europeu, Banc d'Espanya, etc. I després, amb la vessant, diguem, que ens té que preocupar una mica més, és si són solvents les entitats financeres. En principi, quan veiem aquest patrimoni, sí, perquè aquests 404.000 milions d'euros sobre els 3.400.000 milions d'euros representen un 11, algo. Ara bé, aquí tinc que jo precisar que hi ha dos grans components. D'una banda, el patrimoni net, és a dir, el que són fondos propis de les entitats financeres, i d'una altra banda hi ha aquí un matalàs que es diu provisions, encara que tenen un nom tècnic de correccions per deteriorament. I aquí gairebé seria la meitat, 200.000 milions d'euros de patrimoni net i 200.000 milions d'euros gairebé de matalàs. Per tant, vol dir que realment el patrimoni net de les entitats suposa al voltant del 5%, del total del passiu. Per a la nostra audiència, creu que els bancs espanyols necessiten estar més ben capitalitzats? Sí, sí. Necessiten capitalitzar-se? Necessiten capitalitzar-se per una raó molt senzilla. Per tant, estaria vostè donant la raó a l'economia, al periodista del Financial Times. Sí, estic d'acord per una qüestió important, que és que aquí jo, el patrimoni net és la meva capitalització i, per tant, davant del que seria una situació d'insolvència que es pot produir per aquí, pels actius, quina capacitat de resistència financera tinc? La capacitat de resistència financera me la dona estar capitalitzat que jo pugui encaixar el cop d'aquesta pèrdua. Per tant, aquí necessitaríem capitalitzar més el sistema financer. I ara ve un fa mal. I si jo no hi arribo, tocarem bueno, això. Aquí, i si jo no hi arribo, tocarem exacte, això. Exacte, perquè aquí la pel·lícula comença, no? I aquí hi ha els creditors, i la deuda sènior, i la deuda júnior, i la deuda tal, i quan jo ja començo a veure deuda sènior, deuda júnior, i la mare que els va parir, ja dic, mare de Déu, i los depósitos. I aquest serà el problema de los depósitos. Però ara anem a fer també un petit, una petita reflexió, Jaume, perquè aquí, del crèdit que hi ha, i acredita famílies que no tenen feina, i acredita empreses que ho estan passant malament. Per tant, vol dir que aquí hi ha un risc amb l'aspecte de morositat. Però entre el crèdit i les inversions també tenim un altre problema, que és que l'Estat emet el deute públic, i aleshores qui subscriveix el deute públic són les entitats financeres. Per tant, si les famílies, jo no és que vulgui ser ara, perquè ara igual estem donant el sopar i la nit i després em diuen, escolta, Gai, que vas estar amb el gran Jaume Barberà i vas fotre aquí un d'això. Però a veure, jo voldria ara fer un pensament que sigui, diguem, reflexiu, no? I dic, a veure, escolta, primer punt, no paguen les famílies. Segon punt, les empreses no paguen perquè estan malament. Tercer punt, el deute públic no es paga. Problema que hi haurà aquí, que hi ha una morositat potencial important, i aleshores què passarà? Que aquest patrimoni s'anirà a Norris, què passarà? Que aquests tindran que capitalitzar, que no s'arribarà, i aleshores aquí, impostos sobre los depósitos bancarios. A l'amic Cristóbal ens fumarà. M'explico o no? Complicat tot això, eh? No, massa bé. Continuem, perquè ara ve tot això que passa amb els números al dia a dia. Continuem. I ara són els comptes de resultats del nostre sistema financer, que l'any 2009 van guanyar 12.000, gairebé 13.000 milions d'euros, l'any 2010 gairebé 10.000 milions d'euros, l'any 2011 14.700, però compte que, perdó, 14.700 de pèrdua, i el 2012 71.000 de pèrdua. Per tant, què vol dir? Vol dir que les entitats financeres no tenen al dia d'avui capacitat per se per capitalitzar-se i, a més, que no poden suportar
cap despesa més. Per tant, a l'impost sobre els dipòsits bancaris, les entitats financeres no el poden suportar. Ara, deixi'm fer-li una pregunta a vostè. Ells s'ofenen, quan es fan aquestes preguntes s'ofenen, però s'hauran d'aguantar de la mateixa manera que ens aguantem nosaltres. Quan ells tenien aquests beneficis, no ens els repartien pas, oi que no? No, en absolut. Oi que no? Que va. Al contrari, anaven molt ufanosos, dient, somos los mejores del mundo mundial. Oi que sí? En canvi, quan tenen aquestes pèrdues... Nuestro sistema financiero sí. Es el más sólido del el mundo. Más sólido José del Luis mundo. Rodríguez Zapatero, sí. Nueva York, exacte. Hotel Waldorf Astoria. Exacte. Aleshores, aquí no deien, españoles, vamos a disfrutar de estos beneficios. No, això no. Això no. La butxaca. En canvi, quan ells han tingut problemes, que és aquí... A pagar. Ens han passat la factura a totalment. Nosaltres. És això normal? No, és això, bueno... És això una economia de lliure mercat? No, això és una economia, diguem, feta a la mida. Feta a la mida, però clar, però és que aquí votem i no diem res, ens sembla tot bé, estupendo, ens augmenten els impostos, mare de Déu, que deixi tal. I en canvi veiem un polític que passa per allà i tal, vinga, l'aplaudim, que d'això. No, home, no, tindrien que estar reprovats i tindrien que estar suspensos i, a més, tindrien que estar fora del poder, la majoria d'ells. Quan dic la majoria, no dic tots, però vull dir una gran majoria, perquè això és... És que els números, vull dir, aquest país, és a dir, com un país pot anar a pitjor, no? Continuem, perquè això encara no ha acabat. Ara anem a enraonar de l'hàbitat empresarial, que serien aquí, enraonarem de l'IBEX 35, però també de lo que seria la situació de totes les empreses no financeres espanyoles. I aquí també cal dir que l'endeutament es va disparar molt. L'any 2008 va ser el moment més, diguem, tètric a nivell d'endeutament, 1.481.000 milions d'euros, però com podem veure, després es va anar frenant. I ara jo aquí he destacat el 2011, que hi ha una caiguda important d'endeutament, això es diu desapalanquejament. I després, el 2012, a juliol, també es veu l'esforç, i el 2012, a desembre, també. Per tant, hi ha un procés de desapalanquejament que seria ens anem desendeutant. Per tant, per part del que seria el conjunt d'empreses d'aquest país. Ara bé, qüestions que val la pena recalcar. A 2012 hi havia a Espanya actives 3.199.607 empreses i que tinguin més de 20 assalariats, 67.127. Per tant, Espanya és un país de pime. Més de 250, només 3.000 empreses. Del deute total que tenen les empreses a l'acabar l'any 2012, d'1.155.000 milions d'euros, el deute de les 28 empreses no financeres a l'IBEX 35 és de 598.000 milions d'euros. 28 empreses deuen 598.000 milions d'aquest 1.155.000. Que no són pimes. Aquí ve el quid de la qüestió. Que no són pimes. Que no són pimes. Que les pimes no defrauden. I paguen l'impost, mare de Déu. Bé, defrauden. Optimitzen fiscalment els seus beneficis. Aquestes, les grans, bueno, aquestes fan... Això un dia tenim que fer un especial, perquè aquí el tipus impositiu surt igual alguna del 5% i per sota del 5%. 5%, Sí. Alguna que ara sortirà a la llista paga menys d'un 5% d'impost sobre societats. Totes les altres empreses, les pimes, empresa familiar, totes aquestes tenen un deute de 557.000 milions d'euros. Per tant, què vol dir? Que qui concentra el gran deute són les 28 empreses de l'IBEX 35. Podem fer una mica aquí, diguem, de recull, no? Una visió, una petita estampa, que seria, doncs, de la A a la T. Ens deixem diverses, però vull dir, recalquem algunes. A Bengoa, per exemple, que és la primera de la llista de l'IBEX 35, és una empresa que de cada 100 euros que té, només té 9 propis i 10, 91. Aquí tenim el volum de deute. Abertis, que és nostre, té un endeutament potser massa fort. Nostre. Bueno, nostre... De Catalunya, vol dir. De Catalunya, de la Caixa. Sí, sí, sí. Hombre, per mi és una empresa que la sento com molt meva. Hombre, reparteix bons dividendos també i fa reduccions de capital, però vull dir que m'agrada. ACS, que és l'empresa vinculada exactament a la llotja, des d'allà on tot d'alguna forma es controla. Té aquí una capitalització molt baixa. Aquest any ha tancat en pèrdues de 1.900 milions d'euros. Té Iberdrola, va ser una aposta del Florentino. Em pregunten a vegades, Dia, Mercadona... Mercadona jo la conec, una empresa que està molt capitalitzada. Dia potser li faltaria una mica, perquè té només que un 4% de capitalització, molta deute.
Fomento de construccions i contrates també té poca capitalització, fins i tot problemes de tesoreria, ha tingut que demanar plaçament de pagos a Hisenda. Inditex, l'amic Amancio Ortega, el nostre veí d'aquí de Barcelona, 8.482 milions d'euros, 66%. La reina, la reina. Exacte, i en aquí 34%, la reina. Sacyr, d'aquella manera, 10%, 90%, i Telefònica, venent-lo que pot, fent-lo que pot, perquè tenen aquí una capitalització del 21% i 10 al 79%. Això és una mostra, és una estampa, una figureta de l'IBEX 35, eh? D'acord? Bueno, a partir d'aquí, la pregunta és el cash flow, tornem un altre cop als diners, el que em sobra, puc pagar el deute, cash flow en aquí. Què és el cash flow? L'excedent de diners, és a dir, jo, després de cobrar tot el que facturo i de pagar tot tota la despesa que tinc, què em queda? Doncs jo abans treia 500 euros i en canvi ara trec 25. Per tant, vol dir que estic fumut, tots estem igual, ara ha baixat a 50.700 milions d'euros. Jo tinc que relacionar sempre el que em sobra amb el deute, per veure quina capacitat de fer front al deute, el mateix que ens raonàvem dels comptes públics. I aquí veiem com només puc cobrir ara el 8,5% de tot el deute, empreses de l'IBEX 35. L'any 2008 a l'11,5. Ara jo dic, amb aquest cash flow, en quants anys puc pagar el deute? L'any 2008 amb 8,7 anys i ara gairebé amb 12 anys. Per tant, què vol dir? Que aquestes empreses estan perdent pistonada des del punt de vista dels diners per poder pagar els deutes. I a més, poden invertir menys, també. Clar, poden invertir menys i a més han invertit potser massa amb el que eren aspectes que no els interessava. Nombre de concursos de creditors. L'any 2005, Jaume, 837. Aquest any gairebé 8.000, per tant vol dir que això va increscendo. I ara el número d'EROS, expedients de regulació d'ocupació. El 2003, 4.329, amb 83.481 treballadors afectats, 33.075, 452.000 treballadors afectats. Per tant, el panorama no és que jo vulgui ser pessimista, perquè jo sóc de l'Espanyol i, per tant, sempre m'ho tinc que veure les coses bé, que sortirem del pou, sortirem del pou, sortim cada any del pou, però la situació està complicada. Rematem una mica de Catalunya. Jo avui, en el Twitter, he dit les persones que pateixin d'hipertensió, sí, els recomanem que no vegin aquest programa. No, serà ara, bé. Ara, més mal. Sí, perquè ara ja és el de més a prop, eh? Endavant. Bueno, aquí què ha passat? Aquí agafem també, jo agafo aquest període, aquest sexeni, que va del 2007 al 2012. Aquí tenim dos governs, no? Fins al 2010 gairebé un govern, i a partir del 2010 fins ara un altre govern. Nosaltres teníem aquí un aspecte de despesa i d'ingressos que, si ens situem a l'any 2007, hi havia una certa neutralitat des del punt de vista econòmic, vol dir que gastàvem una miqueta més, el que s'ingressava està molt bé. Però a l'any 2008 va bé tot, i jo crec que també hi havia, salvo alguna excepció, aquell govern, gent que igual no entenia molt bé les coses, vam passar a gastar 28.300 milions, ingressar gairebé el mateix que l'any anterior, per tant, cagada. Quan dic cagada, cagada, perquè si jo sé que ingressaré el mateix, no puc gastar més, per tant, cagada, no? I, per tant, perdo 3.141 milions d'euros. A l'any 2009, 27.547 d'ingressos, gasto 32.500, un altre cop cagada, tinc un dèficit de 4.970, i a l'any 2010 tinc menys ingressos, va ser tot l'any que del finançament autonòmic, etc, que es va dir que sí, que ens semblava bé, etc, etc. Jo no sé aquí qui va fer els números, qui va portar la gestió, perquè vull dir, hi ha que felicitar-los, perquè clar, ens vam barallar cada joc. Antoni Castells, suposo. Hombre, sí, el professor Castells, bueno, igual jo crec que no ell, algú que no seria de la seva confiança, ho faria, però clar, és que van baixar els ingressos i la despesa es va minorar una mica, 5.200 milions d'euros de dèficit. El 2011, en aquí, la despesa està gairebé igual i els ingressos baixen, tenim gairebé 7.000 milions d'euros de dèficit, i el 2012, clar, retallada, en aquí la despesa retalla, s'ajusta i els ingressos augmenten. Per tant, vol dir que tenim una situació negativa aquí a Catalunya tremenda. Tot això té una conseqüència, que és el deute. Aquest deute ja estava inclòs amb el d'abans, eh? Jaume, ho dic perquè ara la gent no s'espanti amb el sentit de dir, mare de Déu. Però clar, el 2003 el deute total de Catalunya no arribava a 11.000 milions d'euros. El 2010, quan se'n va el José, són 34.697 milions d'euros. Quan arriba l'Artur, es troba en 34.697. I ara l'Artur, que està buscant, clar, està buscant arreglar les coses perquè hi ha un deute de 50.948 milions d'euros. M'explico, sí, això es va esvolutant.
Jo crec que seríem injustos si carreguéssim a l'esquena del tripartit aquesta orgia, tenint en compte que el finançament de Catalunya, vostè mateix més d'una ocasió ha dit i ha objectat que no és el correcte, que li correspon a una comunitat amb un PIB com Catalunya. Sí. No? Però també seria injust no dir com és possible que un govern, sigui el tripartit o sigui el que sigui, pugui permetre això. Tremendo, perquè aquí bé, algú té que posar una mica el punt i té que posar l'estop, perquè vull dir que d'una banda, torno un moment enrere, perquè vull dir que val la pena considerar, aquí va veure una alegria de despesa tremenda. Vull dir, els anys bons tu no pots passar-te de voltes, tens que gastar en mesura. Si s'hagués gastat en mesura, no tindríem aquest dèficit, no tindríem aquest deute. Per tant, ara s'està fent el que es pot fer i nosaltres aquí què hem d'aconseguir? Tenir més ingressos, això és el que s'està lluitant, i retallar la despesa, però que no retalli gaire perquè la gent està patint. I aleshores, clar, el problema que té el dèficit, i jo crec que es veu molt clar, és que si tu acumules dèficit, després tens un problema de deute. I aquest deute es té que tornar. I ara anem a veure com està aquest deute, perquè clar, aquest deute ens fiquem en Madrid i tot el que vulguem, no? Però l'estructura del deute. El deute públic que té Catalunya són 21.849 milions d'euros. Institucions financeres, diners que li han deixat a Catalunya, 11.550. Resta del món, 6.616, aquests són els que diuen ara que costen d'arribar. Però de fons de liquiditat autonòmic ens han avançat 6.666 milions d'euros, cosa que són diners nostres, però de moment això tenim avançat. I, a més, del fons de finançament de proveïdors, 2020. Per tant, ara tenim una dependència de Madrid de gairebé 8.600 milions d'euros, que, clar, que... Situació complicada, eh? Gai de Liébana, ara correré jo. Perfecte. Estem pràcticament fora de temps, però ja que vostè ens ha portat aquests gràfics tan meravellosos, hauré de córrer jo perquè estem fora de temps. Bueno, doncs, fantàstic. No, però jo li vull ensenyar tres gràfics. Perfecte. Tres gràfics que els he tret del Banc Central Europeu. D'acord? Perfecte. Aquí en tenim un. Aquest és el crèdit que donen els bancs a les empreses. Tenim des del 2010 fins al 2013. Font, Banc Central Europeu. Fixi's vostè. A Espanya, on és? A menys 8. És a dir, que els bancs no estan donant crèdit a les empreses. Correcte. És a dir, nosaltres ajudem els bancs i els bancs no donen crèdit a les empreses. Totalment. Estem d'acord? Molt bé. Següent gràfic. Fixi's aquí, que és el cas d'Espanya. Sí, sí, sí. Fixi's el cas d'Alemanya, eh? Ells que sí que en donen, eh? Els francesos crèdit, també en donen, tots, eh? Exacte. En canvi, italians... italians i la zona euro... Correcte. Eh? Retallen una mica, però donen crèdit. I aquí no es dona crèdit. D'acord. Un altre gràfic. Aquests són els dèficits el 2012. Dèficit públic, percentatge en relació al PIB. Fixi's, Espanya, aquí no compten el rescat bancari. Eh? Correcte. Fixi's, Irlanda, Espanya i Grècia. Amb els números maquillats, o sigui, contramaquillats, 6,9. Números... Per tant, estaríem ja... Fixi's el criteri de Maastricht, sí, el 3, eh? Tremendo, el 3. Tremendo. I ara, per prendre alguna tila, fixi's els alemanys. Sí, hombre, clar. Estònia també, que si diuen que està malament, Luxemburgo, que si diuen què, Finlàndia... A veure, hi ha una qüestió, i en termes quantitatius, en valor absolut, el dèficit més elevat de tota Europa és el nostre. Els 110.000 milions d'euros és el més elevat. I ara, per acabar i desitjar una bona nit als telespectadors, l'últim... Amb una miqueta de tila, eh? Tenen que prendre tila. L'últim, fixi els interès, l'interès que es cobren en els crèdits que es fan a les empreses. El més elevat? El més elevat a Espanya. És el d'Espanya. Em pot vostè explicar com sortim d'aquest pou? Costarà molt de sortir, però sortirem. Tenim que remar, Jaume, tenim que ser optimistes, tenim que veure la llum. És com a l'Indiana Jones quan estan allà a la gruta, hi ha les serps allà i veu que hi ha un filet de llum. Aquest filet de llum és el que jo cada temporada veig amb el que és aquesta talaia de Cornellà al Prat, i per tant sortirem cap endavant, però patirem, eh, Jaume? Gràcies. Gràcies, Jaume, de Josep tot Maria cor. Josep Maria Gai de Liébana. Gràcies. Gràcies, de veritat, com Perfecte. Sempre. Acomiadem el programa, com sempre, i ho fem...